En Marc Pérez, el teniu allà, de Marc Martínez, El meu tiet, Josep Lluís, sempre ha sigut una persona molt didàctica, que li ha agradat molt experimentar amb la vinya, amb el celler i tot. I el 2001 va formar Marc Martínez Assessorament perquè ell es dedica més que res a l'assessorament d'altres bodegues. Per exemple, avui en dia estem assessorant, com ha dit el Miguel, estem a Egipte, estem a Suècia, és a dir, dos pols molt diferents, un lloc on fa molt fred, un lloc on fa molta calor, i després altres bodegues, doncs a Mallorca i a Priorat, bueno, una mica per tot arreu. Llavors, ell el 2001 va formar aquesta empresa i en la que tenim unes parcel·les, tenim unes 8-9 hectàrees de vinya en les que allà experimentem. Allà experimentem més que res per després poder assessorar la gent. Nosaltres hem de provar primer les coses per poder assessorar. Aquí, amb aquests tres, hem volgut veure l'expressió del terroir. Per exemple, al Priorat diem tots que és el terroir de la llicorella. El que passa que el que no coneix, la gent de fora, el Priorat el veu com un conjunt. Dintre del Priorat hi ha molts terrenys diferents, moltes exposicions, d'un poble a l'altre canvia molt. I aquí el que he volgut és expressar són tres finques diferents a tres altures diferents. El 3, per exemple, el degustació 3 ve d'una finca que està a 450 metres d'altura. El 4 estem en una finca de 350, 330 metres. I l'últim que provarem estem a 200 metres. Hem volgut veure l'expressió amb altura. Els tres tenen la mateixa exposició. La mateixa varietat. La mateixa varietat, la mateixa exposició i el que volíem veure és la diferència, sobretot d'altura. Perquè si tenim exposicions diferents i amb altures diferents ja hi ha molts variables diferents, que ja no es veurien. Són científics.